Ribera d'Ebre Televisió ha entrevistat els tres candidats de les tres formacions polítiques que actualment tenen representació a l'Ajuntament de Móra la Nova amb un acord entre els tres partits. Les entrevistes estan disponibles ja al web i a la plataforma digital de la televisió. Ahir dia 14, l'Assemblea Territorial de la Ribera d'Ebre, encapçalada per Marta Meseguer, va organitzar la desplegada d'una pancarta de grans dimensions a l'Arenal de Miravet, on també, de manera posterior, se van fer els parlaments que anaven a càrrec d'una membre del Secretariat Nacional de les Terres de l'Ebre i d'un representant de l'Ajuntament de Miravet. Dilluns dia 12 de maig va arribar a Móra d'Ebre la Volta Solidària de Catalunya per les malalties minoritàries, una iniciativa que vol divulgar l'existència de les anomenades malalties rares i recollir fons per programes d'investigació. De 10 a 12 va instal·lar-se una caravana al passeig del pont de la capital de la Ribera, des d'on es van distribuir materials informatius i des d'on es van vendre objectes solidaris per recaptar fons. El 100% dels beneficis d'aquesta recaptació es destinen a projectes i programes d'investigació promoguts per la Federació Espanyola de Malalties Rares. La Fira del Llibre Ebrenc, que se celebra els dies 5, 6 i 7 de juny a Móra d'Ebre, juntament amb Literarum, Fira d'Espectacles Literaris, incorpora enguany, en la que serà la seva 12a edició, una novetat important. Un masterclass professional de tècniques narratives adreçat a escriptors ebrencs. La impartirà l'escriptor Santi Baró, col·laborador de l'agència literària Sandra Bruna, i també hi tindran un paper important diversos editors que participen a la fira. Ahir, el moranovent Carles Sunyer va presentar a l'Ateneu Cultural de Móra la Nova el seu llibre No sin mi barba, davant d'una quarantena de persones de les quals van aprofitar per fer-se una foto amb la portada del llibre. I és que l'autor i editor del llibre, Luang, tenen en marxa un concurs a l'Instagram, que tot just s'acaba avui a les 12 del migdia. El Club Karting de Móra d'Ebre a Móra d'Ebre organitza la segona prova de Copa Catalana de Minimotos, Scooters i Supermotor, que tindrà lloc aquest diumenge 17 de maig a partir de les 9 al seu circuit. L'entrada serà gratuïta.